De 4 a 7 de la tarda, Extra Radi. Endavant, sisplau. Resistència analògica! Molt bé, la resistència analògica d'avui és especial prenadal i aleshores tota la banda sonora són els instruments nadalencs que es toquen a casa de la meva àvia la nit del 24 de desembre. Els instruments nadalencs que es toquen a casa de la seva àvia la nit del 24 de desembre. Que són la pandereta, molt relacionada amb el Nadal, la maraca, que no està relacionada amb el Nadal però que es toca a casa de la meva àvia, i l'ampolla d'anís del mono, molt important, que no és una ampolla d'anís del mono. Hem fet una adaptació aquí, Sí, és que al Bazar Oriente, on he comprat la pandereta i la maraca, no tenien anís del mono, però tenien un cendrer horrorós, que sona igual. Per tant, perfecte. L'únic problema, amb tant d'instrument nadalenc, se m'ha oblidat portar la vaca, tan important, però he pensat que si en Jordi sap fer el gos, segur que sap fer la vaca, i veuràs com no ho notes. Veus? Ho fa amb torsió i tot. I els oients no han pogut veure ara mateix com ha mogut el cap, però després ho veuran en el vídeo que penjarà en Marc. Molt bé, dit això, comencem amb la secció. La Fundació. Molt bé, per fer aquesta secció m'he documentat de veritat. Us penso explicar la fundació de Roma, feta per Ròmul, amb el còmode format ingredients per fer la vostra pròpia ciutat imperial, però abans haureu d'escoltar un cop més el fascinant relat de la documentació analògica que comença per la biblioteca. Documentació analògica que comença per la biblioteca. Molt bé, ara us llegiré els títols en fundació que es poden trobar a la biblioteca del costat de casa meva. Llistat avorridíssim de fundacions obtés del catàleg de les biblioteques. És molt avorrit, però bé, jo us el llegeixo. Fundació Antoni Tàpies, Bernat Metge, Fundació Canònica del Col·legi dels Cordellers, Fundació Carulla Font, Fundacions Engrunes, Jaume I, Joan Miró, Matrató de TV3, Privada Duran Martí, Progrup Salvador Vives, Fundació de la Ciutat, Fundació Imperi, Folchi Torres, Jordi Sierra i Fabra, Mafre i RAC. A part d'això, 3 llibres de ficció amb el nom Fundació, un llibre que es diu La Fundació, d'Isaac Asimov, un llibre que es diu Fundació Imperi, d'Isaac Asimov, i La Fundación, d'Antonio Buero Vallejo. I ara, la dada estranya. De 4 a 7 de la tarda, Extra Radi.